Preciós, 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 preciós. Vinga, sí, com te diuen a tu? Salvador. Salvador, i tu? Antònia. Antònia, sou parella de ball normal? Sí, normalment ballem junts nosaltres. Ai, te posava de ballar molt, no? Sí. És un poble ballador? Mare, allà sí que ballava. Tu has tirat el sombrero per allà, no? Pues tu porta'm un home i tu me portes una dona. I qui ha agafat el sombrero, per favor, per ahí? Vinga vostè, vinga, porta'm el sombrero. Porta'm el sombrero. Vinga, uno. Anem a veure el sombrero com me ve a mi. Anem a veure. Bueno, un poc menut. Però bueno, ja... Tu ja tens el teu i ja... ¿Usted voldria ballar un tango con mi? Lo que passa falta, jo com ja tinc el sombrero, anem a veure. Ara canviem de parella i ballem un tango. Tots a ballar un tango, vinga. Perfecte, que és una balladora, vostè. Que balladora, que nice. I, bueno, tu també, no? Com te diuen? Lola. També balles en ella, no? Sí. Vostè no ho sabia que era tan llista. No se preocupe vostè, perquè li passa la toalla, li donem a vostè 30.000 pessetes per a vostè, 30.000 pessetes per a ti també per als dos, i 30.000 pessetes més per a ti. L'enhorabona a tots, l'enhorabona a tots, l'enhorabona a tots. Això ha sigut un joc en el qual se guanyen diners. I Enaco vol que vostè també guanyi molts diners jugant al seu pòquer Enaco. Anem a jugar en el grup Enaco, passem-ho bé jugant un rato. Comença ja el pòquer del grup Enaco, guanya diners i regals molt guapos. Compra't en els nostres grans supermercats. Com pot guanyar vostè molts diners comprant en qualsevol supermercat del grup Enaco de la cadena de supermercats? Què té que fer? Molt senzill. Cada quincena n'hi ha 2 productes en oferta. Esta quincena tenen estos 2 productes en oferta. Vostè compra tots els productes, deposita el testig de compra en un sobre i el deposita en el mateix supermercat. I ja tenim així Arantxa Millán Vicent de Castelló. Doña Arantxa, està vostè al telèfon. Doña Arantxa, vostè va comprar en... Ecocas de Castellón, en la avenida Doctor Clara. En la avenida Doctor Clara, Ecocas de Castelló. I té la oportunitat de guanyar-se 100 milions de pessetes. Anem a jugar a les cartes de Naco. Quina carta és la que vol? Ecocas? Ecocas. Anem a veure què té Ecocas. 10.000 pessetes. Ves, comencem. Doña Arantxa, demana vostè carta. Aldi? Qual? Aldi. Aldi. Bueno, un comodí rock de Naco que ja multiplica per 2 i té vostè ja 20.000 pessetes, però encara li queda una carta i pot traure dice Naco de Or. A veure si te sal. Una altra carta. Bravo. Bravo, va ser el lloc de diners que se va treure. Anem a... És més que en total té vostè 40.000 pessetes. L'enhorabona, gràcies per haver comprat en qualsevol supermercat de la cadena Enaco. I al anar a buscar aquesta mà innocent que mos traga la postal per a jugar al nostre joc de la Pedarrussa. I vol dir... Vostè. Vinga vostè. A vostè no li toca la guitarra a ningú. Vinga vostè, perquè no té que traure vostè. Una postal.
La película postal es de Alto. Moltes gràcies de la seva col·laboració per a que tinga un record de la seva visita a Canal 9 a tota la seva de la ràdio. Ara tot. Els d'Alto li diuen Pepa i pot guanyar un meravellós Ford Fiesta. Presentem el Fiesta CLX 1.1, un gran cotxe que agradarà a tota la família. Motor de 1.100 centímetres cúbics. Un magnífic cotxe que respon en tot moment com sols poden ser els cotxes forts. Clar, és un Ford. El nostre joc de la palla russa no. Perquè no mos queda temps, no patisques, Pepa. Sempre diuen, Pepa, no me des tormenta. Jo dic, Pepa, d'altre sí, te vaig a donar tormenta. Tindràs que esperar-te perquè avui no podrem tocar-te per telèfon. Però, espera que te tocarem. Nosaltres acabem i demà tornarem. Bona nit a tots.